buscar nòvia no és el meu fort. Hola, Kenichi. Hola, mestre. Saps una cosa? Demà diumenge passaré per casa teva. Ja ens veurem. Ai, per què? És un secret. No és res, no pateixis. Demà ho sabràs. Molt bé, fins demà. Què vol dir tot això? Per què vindrà a casa el senyor mestre? Segur que no n'has fet una altra de les teves a l'escola? No, no he fet res. Fes memòria, vinga, pensa-ho amb calma. Per variar deus haver-ne fet alguna de grossa. Per allò que vaig fer? O per allò altre de l'altre dia? Potser tens raó. Això vas fer? És increïble. Sí, noi. No tens remei, Kenichi. Crec que aquest cop et mereixes que t'esbronquin de valent. Vinga, Tori, no siguis així. Ajuda'm, sisplau, no em deixis tot sol, no m'abandonis. Creus que m'he de posar el vestit nou avui? Sí, amor meu, val més que te'l posis. Passa alguna cosa d'especial avui? No res que interessi als nens. No hi ha cap manera d'esbrinar-ho. Ja ho tinc! Quina idea, que la Tori es transformi en el mestre. Què m'hi dius? I què farem amb el mestre de veritat, Farem tots els possibles per entretenir-lo. Sisplau, Tori, fes-ho per mi. No em sembla gaire bona idea, però d'acord. Vinga, vés-te'n! Ara ja em sento més tranquil. Hola, Kenichi. Senyor mestre. Què et sembla el meu llacet? Li cau molt bé. Gràcies, gràcies. Esperi un moment, senyor mestre, porto una taca al vestit. Què? Li deixaré com nou en una bufada. Ostres! Què passa? D'on han sortit aquests pèls? No sé com han vingut a parar aquí. Aniré sense jaqueta. Que estrany. Ui, quines sabates més brutes. Jo les netejaré. Senyor mestre! Què has fet? Ai, quina desgràcia! Li demano perdó. No pateixi, li rentaré el vestit en un moment. Tregui's-el, senyor mestre. Estàs segur que el deixaràs bé? Li deixarem net com una patata. I tant que sí. Molt bé. Net. Afanyeu-vos, sisplau, que faré tard. Tranquil, senyor mestre. Aniré a dir-li a la mare que trigarà encara una mica. Sí, sisplau. La Tori ho està fent molt bé. S'assembla moltíssim al mestre. Quin embolic. No m'imaginava que li volien presentar una noia al mestre. Però, senyor mestre, sisplau, no tingui tants miraments. Parlin sense por. Estimada. Oh, esclar, si som nosaltres aquí no poden parlar tranquil·lament, oi? Els deixem sols. Aquí som. Sí, en fi. He de portar aquí el mestre. Esclar, usaré la tècnica d'immobilitat. Li passa alguna cosa? No res. Estic tan nerviós que no em surt bé la tècnica. Molt bé, usaré la tècnica de la son ninja. És divertidíssim, vostè. Això no funciona, tampoc. La mare li ha buscat una xicota al mestre. He de donar-li un cop de mà al pobre Tori. Usaré la tècnica ninja per buidar la roba. Què és allò? Com? Em sembla que vostè és una persona molt graciosa. Kenichi! Hola, Tori! Ja no podia més, jo m'esfumo d'aquí. Tori, sisplau, no te'n vagis, ara no pots fugir. Fugir també és una tècnica ninja. Ai, mare, si no arriba aviat el mestre es descobrirà tot el pastís. Ai, jo també faré un truquet. Faré servir la tècnica del ventríloc. Què sol fer normalment vostè els dies de festa? El passatemps que més m'agrada és criar papallones. Oh, que bonic! També em dedico a rentar la roba i a caçar cucs. Què? Cucs? Ai! De debò que és molt graciós, vostè. Oh! Una taca! Auxili! Ja veig que hem fet tard. Com heu pogut fer una cosa tan grossa? La presentació de promesa número 23 ha sigut un fracàs.
Ja n'hi ha prou de fer maleses, n'estic farta. Em sap greu, no sabíem que es tractava d'una presentació. Sisplau, perdoneu-nos, pares. Farem tot el que puguem per trobar-li un altre xicot al mestre. Sisplau, perdoneu tot el que hem fet avui. Molt bé, d'acord, espero que em trobeu una xicota ben bonica, intel·ligent i que sàpiga cuinar. Ah, esclar, acabo de tenir una idea. Mentre el senyor mestre busca promesa, vosaltres com a càstig us encarregareu de cuinar per ell. Us sembla bé? Què? Si li és igual, senyor mestre, jo mateix li puc fer de promesa. Li agrado així? O millor d'aquesta manera? O li agrada més aquest altre tipus de noia? No vull que ho facis, això. M'agrada més que et quedis com ets i que no facis bromes. Té raó, sí senyor, m'he passat una mica de rosca. Ja veig que al mestre li agraden les dones boniques de veritat. Està clar que el mestre té bon gust.